Benvingudes i benvinguts a la 8a lliçó del curs Dominant l'ortografia de Boira Editorial i Boira Formació. Avui presentarem el pas número 5 d'aquests 9 passos que nosaltres hem de portar a classe perquè el nostre alumnat integri una estratègia visual recordada aplicada a l'ortografia. Són 9 passos perquè el nostre alumnat, quan pensi en una paraula, la projecti sobre la seva pantalla màgica. El pas número 5, que és el que avui expliquem, té l'objectiu d'enfortir la memòria visual, perquè seria inútil fer molta feina si el nostre alumnat tingués una memòria visual tan dèbil que no pogués sostenir a la seva pantalla màgica, a la seva ment, una paraula, simplement perquè durant anys han estat practicant des de la memòria auditiva o des de la cinestèsica i tenen la memòria visual massa dèbil. Per la qual cosa, el pas número 5 és assegurar-nos que totes les nenes i tots els nens de la nostra classe tenen una memòria visual suficientment sòlida, suficientment forta. El pas número 5 és enfortir la memòria visual. I per això els proposarem un exercici molt senzill que faran cada dia durant 10 minuts. Si cada dia fan 10 minuts aquesta feina, ells aprendran en poc temps a tenir o enfortiran suficientment la seva memòria visual com per passar al 6è pas, que el 6è pas serà vincular aquesta memòria visual a l'ortografia. Ara només tenim la memòria visual forta. Després, amb el pas 6, l'integrarem amb l'ortografia. Com enfortirem? Com enfortirem la memòria visual? Amb un exercici molt simple, molt senzill. Als nens i a les nenes els demanarem que retallin una pàgina de figures geomètriques com aquestes, que tant per davant com per darrere tenen figures geomètriques. Els demanarem que les retallin. Un cop que les han retallades, els demanarem que la posin en un clip i ho posin dintre del seu estuig. Cada dia, quan comencem els 10 minuts, els demanarem que es posin per parelles i cada parella tregui la baralla de cartes de figures geomètriques del seu estuig. A la teva parella li demanarem que tirin 2 cartes. Com és lògic, com tiraran 2 cartes, tindran davant 2 figures geomètriques. Tindran 2 figures geomètriques com les que vostès tenen sobreimpressionades en aquesta pantalla. I ara, perquè entenguis bé l'exercici que han de fer els teus alumnes i les teves alumnes, et demanaré que el facis amb mi. Com que aquí tens sobreimpressionades aquestes 2 figures, et demanaré que paris aquest vídeo i memoritzis aquestes 2 figures de forma que quan tanquis els ulls les continues veient dintre del teu cap. Quan això ja ho hagis aconseguit, tornes a posar en marxa el vídeo. Ara el pots aturar. Molt bé. Si has posat en marxa el vídeo, vol dir que ja tens aquestes 2 imatges a dintre del teu cap, ja les pots veure i jo tinc dret a fer-te 5 preguntes, que és el que faran les parelles. Jo et faré 5 preguntes lliures i tu pots consultar dintre de la teva ment aquestes 2 figures per contestar. Et faré 5 preguntes que tindran a veure amb posició, color o figura. Pregunta número 1. De quin color és la primera figura? Pregunta número 2. La segona figura és blava o d'un altre color? Pregunta número 3. La rodona és la primera figura o la tercera, o la segona? Pregunta número 4. Quina figura és la primera i de quin color és? Aquesta és la pregunta número 5. M'he inventat aquestes preguntes com podia haver-me inventat unes altres. A vegades surt una rodona vermella i es pregunten coses amb molt mala bava, com per exemple de l'estil de aquest quadrat vermell és el primer o és el segon? I com contestis, l'espifiada. Això els nens i les nenes ho enxampen a la primera. Es tracta de fer 5 preguntes sobre color, posició o figura que obliguin a la persona a donar respostes concretes. Si tu estàs mirant les figures dintre del teu cap, és obvi que les pots contestar. Aquesta feina serà la feina que faran els nens i les nenes per parelles. Primer jo contesto 2 figures, després contesta la meva parella 2 figures, després jo li torno a tirar 2 figures, ell me les torna a tirar a mi i així successivament. Fins quan? Fins que per mi 2 figures és tan fàcil que et dic, per favor, me'n pots posar 3?
Quan en 3 és molt fàcil, et dic, per favor, me'n pots posar 4? I tu em fas igualment, cada vegada les 5 preguntes. Quan ja és massa fàcil, em dius, jo et dic, per favor, em pots posar 5? I així successivament. No importa que a la classe hi hagi nens que portin 10 figures i altres en portin 6 i altres en porten 7. Estem fent un treball individualitzat. Cadascú segueix el seu ritme. I la nostra feina com a docents és que quan han passat aquests 10 minuts en el que primer ha tirat un, després ha tirat un altre, primer ha tirat un altre, i han anat passant-se el torn, la nostra feina és que quan acaba aquest temps nosaltres li diem als nens i a les nenes: molt bé, ja hem acabat, ara passaré llista per saber per quantes figures aneu cadascun. I jo pregunto: Lluïsa, tu per quantes figures vas? I la Lluïsa contesta: jo em porto 3. Miquel, tu per quantes? Jo em vaig per 5. I així anem preguntant. Quan l'últim nen, l'última nena de la classe, la persona que va més endarrerida ens diu: jo vaig per 4 figures, en aquell moment, quan ja tota la classe va per 4 figures com a mínim o més, jo aquell dia o el dia següent dic: mireu, ja fa bastants dies que estem treballant aquest exercici, així que ara nosaltres ja el podem donar per acabat. Ja tenim la memòria visual suficientment forta. El dia proper, el proper dia que fem aquest exercici, ja el canviarem, perquè ara el que necessitarem serà unir aquesta memòria visual que ja és forta amb l'ortografia, per la qual cosa aquí haurà acabat el pas número 5. Jo us convido als mestres i a les mestres que esteu seguint aquest curs, en aquesta lliçó número 8, us convido a mirar els PDFs que simplifiquen, que sintetitzen aquesta lliçó número 8 i que donen algunes pistes extres i alguns exercicis extres. Us convido a mirar els PDFs i a veure'ns d'aquí poc a la lliçó número 9. Fins aviat.